Ei, que el que està tarat no sóc jo. Detecto una certa hostilitat en el seu to de veu. És perquè em considera un enemic potencial? O bé és que desconfia dels metges i de les figures que encarnen l'autoritat, sigui de la mena que sigui, fins al punt d'experimentar una sensació de temor que, al seu torn, es manifesta verbalment en forma d'hostilitat? En Percy no va ser capaç de treure l'entrellat del que li deia el doctor Franklin, però per si de cas era una amenaça o una proposició deshonesta, li va clavar un cop al front amb la tassa de cafè. Ja és ben veritat, qui és finit un gat s'hi assembla de la cua al cap. M'ha semblat que se m'estava insinuant. No, de fet, només li he volgut dir que la seva actitud envers l'autoritat em recorda molt la del seu fill. Sóc al·lèrgic als gats. Crec que hi sortirien guanyant si parléssim de la manera com ha influït en l'educació d'en Kevin. En Percy sabia que no era bon pare i no li venia de gust parlar-ne amb el doctor Franklin. Una vegada havia començat a jugar a fet i amagat amb en Kevin i l'havia deixat comptant mentre ell se n'anava 300 milles lluny. Li agrairia moltíssim que deixés estar el divan en pau i no hi fes més forats. Ara em sembla molt convenient que comencem a comentar certs aspectes de la seva homofòbia. En Percy tenia por que en Kevin es tornés afeminat perquè la seva mare sempre se l'enduia a comprar roba. Per això un dia, cansat de veure'l fumar i beure davant de la tele, li va semblar que el millor era portar-se el nano a fumar i beure a la vora d'un llac. El primer que ha de fer un bon pescador és no engegar el motor del cotxe davant de casa, per no despertar la parenta i no carregar-se-les per haver-li buidat el bomber. Va, vés entrant als garatges que estiguin oberts fins que trobis un parell de canyes de pescar. Si trobes cervesa, sobretot agafa-les també. El pare t'espera aquí. Au, va, vés. Li va costar, però l'últim va trobar una cosa que sabia que faria content el seu pare. Una barca. No esperava menys de tu, fill. El cendrer de la mare natura. Porta la nevera al llac i després mira si trobes uns quants cucs. Jo vaig a pixar. Així no pescarem ni uns collons. Espera't aquí, que se m'ha acudit una cosa. Ei, tu, tarat! Andeu una mica més de pressa. Avui tinc ganes de marxar, molta marxa! En Kevin li venia més de gust anar de gresca amb l'Alan que no pas pescar, i va engolir unes quantes ampolles de ginebra i una mica de xarop de la tos per acabar-se d'entonar. Encara haurà valgut la pena venir d'excursió. No t'hi poses per poca cosa, eh? Ostres, tu, sort que no has tocat el whisky del pare. Agafa un cartutx. Ja comença a ser hora que aquests peixots de merda aprenguin a respectar les persones. Au, arrossega la barca fins a l'aigua. Fot-li canya! El pare d'en Kevin anava tan borratxo que va voler posar-se dret a la barca, però va perdre l'equilibri i va acabar tan llarg com era l'aigua. Després va sortir disparat a molts metres de distància.
i va tenir tanta mala sort que va anar a parar en un arbre que s'estava cremant per culpa del cigarret que havia llançat anant cap al llac. L'arbre es va partir pel mig i en Percy va caure en una cabana on 2 desaprensius el van torturar i sodomitzar durant un munt d'hores. Qualsevol altre hauria quedat traumatitzat, però en Percy havia estat tantes vegades a la presó que tot això ja no li venia d'aquí. Al cap d'hores de buscar-lo, en Kevin va trobar el seu pare en una cuneta. Au, doncs ara ja pots dir que saps pescar. Som-hi! Va, aviam què més podem fer explotar, noi! Ja! Porta'l tu, que jo he de llançar els cartutxos. Esquerra! Compte no vessi el map! Sí. Valga'm Déu! Kevin Spencer. Something's wrong with that kid. Kevin Spencer. His head don't work, it never did.